que així sigui, moltes esperances en els fons europeus, amb els Next Generation i a tot el que comporten. Aprofitar-los suposa un gran repte per a totes les administracions i singularment per l'Ajuntament de Barcelona. Hem de donar per suposat que l'Ajuntament ha llegit a fons, coneix profundament els decrets corresponents, el 36.220 o totes les normes, que després totes les ordres conseqüents. De totes elles se'n dedueix una demanda d'un conjunt de criteris bàsics per part de les administracions europees i en aquest cas fins i tot com a conseqüència per part de l'Estat de recercar la màxima objectivitat, planificació estratègica, innovació en la gestió i creació de sinergies, agilitat en els procediments, eficiència en l'ús dels recursos, participació, diàleg, transparència, avaluació, seguiment i reprogramació, cooperació entre administracions i n'hi ha dos d'especialment rellevants: control eficaç de la despesa, responsabilitat, rendiment de comptes i prevenció eficaç dels conflictes d'interès, els fraus i les irregularitats. Pel que sembla, aquests dos elements s'estan convertint per part europea en un element de referència molt important. Demanem, doncs, al Govern municipal que informi en aquesta mateixa Comissió d'Economia i Hisenda, així com de forma escrita, sobre les gestions realitzades per part de l'Ajuntament de Barcelona en matèria de transparència i compliment normatiu per tal de donar resposta als requisits d'elaboració de plans de qualitat antifrau i anticorrupció a l'hora de rebre els fons europeus.